Soledat absoluta, eh? No s'acabi. Soledat. Soledat. A favor.
confirmació de les al·legacions presentades per José Pascual Manzanez Nácher i Natàlia Quilsares contra el pressupost general, plantilla, relació de llocs de treball per a l'exercici 2017 i aprovació definitiva del pressupost general, plantilla i relació de llocs de treball per a l'exercici 2017, així com les bases d'execució. La proposta s'ha passat aquest matí per dues comissions informatives, ha sigut aprovada per la Comissió de Personal i Governació i rebutjada per la Comissió d'Hisenda. Entonces, se passa la proposta a acord del ple, en el que es proposa desestimar les al·legacions contra el pressupost general, plantilla personal de relació de llocs de treball de l'Ajuntament de Borriana per l'exercici 2017, presentades per Natàlia Quilsares, desestimar les al·legacions contra el pressupost, plantilla i relació de llocs de treball de l'Ajuntament de Borriana per a l'exercici 2010 presentades per el senyor Manzanez Nácher, aprovar definitivament el pressupost general, plantilla i relació de llocs de treball per a l'exercici 2017, així com les bases d'execució i els annexos que conté. I per últim, procedir a la publicació d'estos acords en el boletín oficial de la província, donant tots els recursos oportuns. Bé, moltes gràcies, bon dia. Per una qüestió d'ordre, ja l'ha posat de manifest en la Comissió d'Hisenda fa un moment, són dos punts que s'han dictaminat, són realment tres punts que s'han dictaminat en dues comissions distintes, però que ens ven un únic punt a l'ordre del dia d'aquest plenari, per el qual no podem mantindre el que teníem previst en unes votacions separades com se va fer en l'origen d'aquests expedients, que va ser l'aprovació per una banda del pressupost, una altra de la plantilla i una altra de la relació de llocs de treball. El nostre vot serà en contra, mantenint el criteri creiem que és el primordial en aquests casos, que és el suport econòmic a tota relació de llocs de treball, plantilla, etc. i les despeses i ingressos d'aquest Ajuntament. No podrem mantindre l'abstenció perquè no ens donen vostès l'oportunitat de mantindre aquesta abstenció, encara que sí que voldria fer unes referències en quant a les al·legacions presentades per dos treballadors municipals. En quant a la responsable o al lloc de treball responsable de l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor, sí que voldria que tingueren un poc més de sensibilitat en quant a les tasques que té que desenvolupar-se des d'aquesta àrea, ocupada en aquests moments per una persona, única persona, i en la qual apareix en la relació de llocs de treball, ha aparegut durant moltíssims anys, simplement el referir-se al decret 181 de l'any 92 del govern valencià, però qual és una ratafila interminable de funcions. Funcions que, si bé considera que se tenen que desenvolupar totes des d'un òrgan que en aquest moment és unipersonal, tinc que recalcar-ho, n'hi haurà que exigir que es facin, igual que s'exigís per part de la funcionària que s'atenga, creiem una demanda lògica, en una regulació lògica que es va fer dels complements per als treballadors municipals, quedant exclusivament aquest lloc de treball per atendre aquesta modificació. No hi ha ninguna base legal per atendre una modificació puntual d'un complement específic, perquè estigui al grup, com bé se diu en l'altre treballador, en tots modificats menys en un. Però crec que n'hi ha una raó de pes, que són les funcions que n'hi ha que exigir que se facin des d'esta casa, des de compliments d'horaris durant tota la jornada laboral, etc. La inclusió, li puc facilitar tot el decret, com veurà totes les funcions que volem que se facin des de Borriana, al igual que volem que s'atenguen, una vegada se complisquen aquestes exigències, les demandes per part de la treballadora. En quant a l'altre lloc de treball d'enginyer industrial que tenim a l'Ajuntament, sí que voldríem posar de manifest, o més que posar de manifest, tindre un xicotet, una xicoteta consulta respecte a totes les categories que ell proposa, bonament ha proposat en les seues al·legacions, com a cap del Servei Municipal d'Enllumenat Públic, inspector jefe d'activitats i denúncies de particulars, cap del Departament de Manteniment d'Instal·lacions i Dependències Municipals, etc. És la titulació que pertoca i que té el treballador al que ens referim, el lloc de treball al que ens referim, perdó, no estic parlant de treballadors, estic parlant de llocs de treball. En aquests moments, si conforme a aquesta al·legació, podem sobreentendre
voldria que llevara aquest dubte, que si no, al no atendre aquestes al·legacions i aquestes tasques no se farà per part de ningú enginyer municipal, i això és una d'elles. I després, la darrera seria, per supost, sumar-nos a la seva, al mes, feta ja en una reunió prèvia, la seva proposta de que participarem en qualsevol modificació de relació de treball, etc., en la qual nosaltres participarem. Sí que voldria que tinguérem un poc més de, no parle en esta vegada de càrrecs polítics, sinó de la part tècnica a la qual el senyor alcalde accidental en aquests moments fa referència al seu informe. Ve signat per un lloc de treballadora municipal, un lloc de treball al qual se fa referència en algunes de les al·legacions. Considerem que aquestes coses, encara que no siguin decisòries, que és matèria simplement que aporta més contingut a aquestes respostes a les al·legacions, sí que deurien, perquè crec que tenen l'oportunitat de tenir més treballadors a poder obviar treballadors que són relacionats en unes al·legacions en les respostes a aquestes al·legacions. Considerem un poc més, no dic més ètic, però més normalitzat. I en quant al fons, en quant a les formes, ja l'ho dic, lamentem no poder abstindre-nos, com vam fer en el seu moment en la plantilla de personal, en l'oportunitat que ens va brindar el senyor regidor de personal de participar-hi en totes les modificacions per haver la plantilla, perquè ha vingut conjuntament al pressupost i el nostre vot, òbviament, serà en contra. Gràcies. Como es lógico, desde Ciudadanos vamos a apoyar la aprobación definitiva del presupuesto general, de la RPT y de la plantilla, porque se debaten todos en el mismo punto. Y a pesar de haber aprobado la plantilla en nuestro pleno, pues no vamos a apoyar el presupuesto, vamos ni la RPT. También además somos de la opinión de que se revisen las alegaciones de estos trabajadores y con referencia a los complementos. Y sobre todo el complemento específico que está destinado a retribuir las condiciones particulares de algunos puestos de trabajo en atención a su especial dificultad técnica, dedicación, incompatibilidades, etcétera, etcétera, etcétera. Yo recuerdo que desde mi grupo, cuando nos quejamos porque la oficina de la UNI estaba cerrada cuando la funcionaria no se encontraba en su puesto por cualquier motivo, vacaciones o permisos o lo que sea, aquí se nos dijo que no había ninguna otra persona que estuviera cualificada para ocupar ese puesto. Y con todo el despropósito del mundo, se dijo que la gente se fuera a Villarreal o Almafuera a solucionar el problema. En fin, es pues eso, un despropósito mayor no cabe. Entonces, vamos, no creo yo que ese puesto de trabajo sea tan fácil de sustituir, ya que dicen ustedes que no hay nadie. Por tanto, a mí me gustaría que se revisara ese complemento específico de esa trabajadora y se revisara también el recurso que ha puesto el otro trabajador. Moltes gràcies, senyor alcalde. Però l'invers, si em permet, senyora Sánchez, no tinga vostè ningún dubte que en la mesura de les nostres possibilitats tractarem d'atendre de la millor manera possible les demandes dels treballadors d'esta casa, encara que entenem que com a al·legacions a la RPT que es porta ja a aprovació definitiva en el dia d'avui, ni la una ni l'altra tenen sentit. I és el que diu l'informe de la secció corresponent d'aquest Ajuntament. Per tant, entenem que el sentit de la votació ha de ser el que ha de ser. A més, per un costat, en la primera de les al·legacions per part de l'encarregada de l'OMIC es diu que es prenen decisions sense atendre a uns requisites, però no parla ni de quins són aquests requisites ni al·lega expressament quines vulneracions s'estan cometent. I és més, l'informe ve reforçant que s'està complint la legalitat de manera absoluta. I el mateix passa més o menys en quant a les al·legacions del presenta tècnic. Per tant, el nostre vot no pot ser d'una altra manera que l'aprovació definitiva, perquè crec des de luego el que estem fent. No obstant, li torno a dir, igual la propietat que ve a contestar-les, en el seu fons vostès ja han estat reunits amb mi per tema de la relació de llocs de treball. La senyora Aguilera no va poder venir per motius laborals, però també tinc una reunió programada amb ella per parlar del tema, que us vaig dir en el seu dia, que donaria tota la participació possible, i així no ho penso fer. I no crec que el problema concret siga ni de la plaça de l'encarregada de l'OMIC ni de la plaça del tècnic que fa les al·legacions a la relació de llocs de treball. Entenc que la RPT necessita
participar perquè obtinguem la millor de les RPTs possibles, si és que és possible. Jo, contestant a les seues preguntes, en el segon li diria, per un costat, que entenc que les funcions que porten endavant el enginyer continuarà portant-les, ni més ni menys, i si no se buscarà una solució no portar-les, que són inherents al seu lloc de treball. Diga el que diga la seva RPT, vostè sap també que molts conceptes de la RPT no estan especificats com cal. Quan parla d'administratiu parla encara d'operacions de càlcul simple i 4 coses més. No fica ni que tinguin que saber estar molt. Això seria impensable. Jo crec que seria impensable que el tècnic no farà les funcions que té que fer. Això contestant-li a aquesta pregunta. I tornant a reiterar-ho antes, en el lloc de l'OMI, com en les altres tenen que tindre tota la sensibilitat possible. Se va quedar fora de la reforma que van fer de la relació de llocs de treball, per uns motius concrets que ja es van explicar en el seu ple i en la mesura de les nostres possibilitats tratarem de corregir i se complement quan siga possible, encara que la nostra prioritat no és aquest lloc d'estiu. La nostra prioritat és la RPT en el seu ús. Moltes gràcies. Una intervenció més? Votacions? Vots a favor? No. Vots en contra? Sí. Sí, con esto de la